Sigueu tothom benvinguts. Una vegada més estem a la Calamanda en una entrevista. Ens acompanya de fons un quadre del nostre pintor benicarlando Jesús Maestro. I avui tenim amb nosaltres el regidor de Desenvolupament Local, Contractació i Patrimoni, Roman Sánchez, que ens visita per a aprofundir un poc en les àrees que gestiona i que ens explica una mica més, perquè a vegades són conceptes que queden un poc en l'aire i així els baixem a terra i ens conta què és el que fa en un dia normal de la seva vida, que també compatibilitza diverses coses. Sí. Roman, conta'ns una mica, com ha estat l'aterratge? Ara ja portes 6 mesos. Sí. En acció de govern. Com ha estat l'aterratge dins de l'àrea? Com la vas trobar? I què és el que pots construir a partir de lo que hi ha, de lo que has trobat allí? Bueno, l'aterratge en principi és dur. T'ho imagines dur, però és més dur de lo que esperes, no? Al principi el gran xoc és com te trobes en el teu dia a dia, no? En principi, pues, bueno, jo a l'estiu pues, tenia més hores per dedicar a l'Ajuntament, encara no estava en el col·le. Això em va permetre pues, bueno, fer una aprofundir prou bé al principi, no? en estos primers dies. Però et trobes que hi ha una tensió del dia a dia, falta este paper, has de telefonar aquí, has de parlar en tal, que a poc a poc te va apartant de lo que és les teues línies, les directrius, no? Allò en el que tu havies guanyat unes eleccions, en este cas, tan contents que estaven, el teu programa electoral. Yeah. De repente, lo immediat substituís o s'imposa a lo important. L'urgent s'imposa a lo important. Sí. I això és una primera cosa que al principi te sobta molt i veus que tu arribes en una idea i que no, que ahí hi ha uns plaços, hi ha uns mecanismes, hi ha tota una maquinària que has de... I tens que fer un exercici personal, no? Sí, per adaptar-te també. Exactament, d'adaptació i evidentment de posada en una miqueta al dia, no? De com estan tots els temes, que més o menys, bueno, pots saber d'algun que altre, però evidentment al detall, no? I en una àrea tan important, bueno, realment, últimament, i des de sempre, no? Però a partir i a col·lació de la crisi diràs que totes les àrees han cobrat una importància més envergadura, no? Per dir-ho d'alguna manera, i estem tots més atents, no? I en una àrea com la que tu gestiones sí que seria molt important saber què s'està fent, què penses construir, com te preguntava abans. Sí. Per a pal·liar una mica, perquè de xifres n'hi ha d'atura a Benicarló. Sí. Quines xifres se manegen? Ara estem a mes de novembre en 2.380 aturats. 2.380 aturats? Aturats, sí. De les quals un 55%, 56 serien dones. Hi ha més dones que homes. Sí, una miqueta més, encara que no és tant el problema que de 10 persones sí siguin dones i 4 homes, el problema és que són 2.380. No? Sí, que és una xifra... El gran problema és este, no? La quantitat. I bueno, si tu mires una gràfica normal de l'evolució de l'atur a Benicarló, tenim uns mesos d'hivern prou fastidiats, no? I el tema comença a millorar de cara a l'estiu, com és lògic, no? Hi ha una davallada prou important, hi ha contractacions, la gent comença a tenir vinculades al tema d'hostaleria, de turisme... És un tema, per desgràcia, temporal, i a partir del mes de setembre, octubre, comença a remuntar, i tenim una altra baixadeta, un altre respir els mesos de novembre i desembre, no? I això, aquesta gràfica, més o menys tots els anys, se va complint. Este any no és una excepció, i estaríem més o menys a un nivell, ara mateix perquè ens fem una idea, a un nivell de lo que seria 2010. 2010 tenint en compte que 2011, 12, 13, 14 van ser pitjors. Vull dir, els números ens donen un respir. Que hi ha una milloria, vols dir? Podríem interpretar que sí, però el que passa és que quan comencem a 2000, 2008, 2009, comença a disparar-se l'atur, tenim uns mesos, 2 anys que no para de créixer. Vull dir, aquesta gràfica que et deia jo anual se dinamita, no? I durant 2 anys només fem que pujar, no? I després més o menys s'estabilitza i fins i tot a 2014 continuem pujant, cada vegada encara tenim més atur, no? Ara estaríem en uns nivells de fa 2-3 anys que estaria bé, encara que
claro, és una baixada molt poc a poc i també tindríem que estudiar si és només producte de contractacions o és també producte d'altres elements com que els nostres joves se'n van del poble o que hi ha gent la mobilitat exterior, que, no? Que es diu, i producte de que hi ha gent que a lo millor són pares de llarga durada que deixen de confiar en les estructures de l'INEM i de l'Estat i ja no van i no renoven la targeta i clar, estadísticament ja no estan. Vale. No. Vull dir, tindríem que fer un estudi una miqueta per menores, sí, més en detall de, per saber si, si realment és... Per aproximar-nos realment a la xifra exacta. Exactament, creiem que sí que hi ha una millora en el que és la contractació, però encara prou insuficient, per tant encara tenim molta feina en aquesta àrea. I aquesta feina que sí. Quede, com se pot millorar la... Sí. A veure, esta xifra com se pot baixar? Com se pot baixar dins de, diguem, les eines que pot tindre una administració local, que són les que són? Què es pot fer per incentivar el... És que per començar ni tan sols tenim el tema d'empleo assignat als ajuntaments, que no són competències nostres. Això està clar. Comença per ahí. Ho sabem. I que ens toca barallar-nos, no?, en altres administracions perquè ens deixen i tal, i bueno... Tot i els impediments, sí. que suposem que seran molt grans, sí. que es pot fer? A veure, tenim dos grans línies. Una és treballar en el que és l'ocupació directament. No? Eixa línia és la línia immediata, la línia de l'atenció a la gent que en aquests moments pues, està a l'atur i que evidentment està patint una situació greu. I ahir se van fer unes coses en els anys anteriors, com entrar dins de tallers d'ocupació o del pla d'ocupació conjunt, que es va agafar l'any passat, i bueno, evidentment seguirem en aquesta línia. No? En els 5 mesos que portem hem llançat el pla d'ocupació conjunt, i ahir hem contractat a 16 persones, hem fet un esforç perquè aquest pla d'ocupació conjunt, les administracions, Conselleria, Diputació i Ajuntaments han de posar els diners, una tercera part cada un. Sí. Nosaltres vam fer una miqueta més d'esforç i teníem que posar 21.400 euros, vam arribar a 40.000, és a dir, vam posar quasi el doble del que ens pertocava en un esforç de dir, escolta, mos creiem el tema i anem a apostar per això. No? Això ens ha permès pues, pràcticament duplicar la gent que se va contratar en aquest mateix pla l'any anterior. I a banda hem tingut la diguem, sorpresa agradable, algun tècnic no pensarà igual per la quantitat de feina que se li ha girat de cop, però sorpresa agradable perquè la nova Generalitat va dotar als tallers d'ocupació d'un milió d'euros més al mes de setembre-octubre, i això va fer que alguns tallers d'ocupació que es van descartar, un d'ells el de Benicarló, a principis d'any, pues, ens han donat l'oportunitat de fer-lo ara a finals. O sigui, s'ha reprès d'alguna manera, correcte, no? Correcte, és un projecte de l'anterior equip, que l'anterior equip de govern havia presentat, que en el seu moment la Generalitat no va acceptar. Li van dir que, bueno, no li van dir que no, simplement no te diuen res i tu entens que no... perquè no, després és molt curiós, no en cap lloc te pengen una valoració de, bueno, este poble té tants punts i tu tens tants i a tu t'ha fallat tal al presentar la memòria, no, directament no el fas i ja està. I bueno, ara ens ha comunicat que el podíem fer en un condicional que teníem que començar abans que acabara l'any, vull dir, estan començant esta mateixa setmana, estan començant ja a treballar en el taller. I bueno, és una satisfacció, se mos ha girat molta feina de cop, però ja està bé, ojalà que però està aquí i funciona, no? I això sempre és satisfactori. I això són 29 persones més, són dos línies de treball, una de drenatges i que se farà, bueno, se farà també tema de horticultura, pues vam explicar ja en una roda de premsa, pues en una finqueta i tal, l'anem a fer allí tema d'un hortet, d'una part de frutals, una part ja més... deixar una espècie de jardinet i tal, i ahir podem fer reg i drenatges, és una d'aquestes especialitats. Ahir hi ha 12 alumnes i després tenim una altra de monitor esportiu, són 12 alumnes més la gent que portarà la direcció del taller, vull dir, són 29 persones, afegir a les 16 aquestes que ja teníem del taller d'ocupació conjunt. Per tant, bueno, diguem que ens hem estrenat bé, no? Que d'entrada ja heu posat gent a treballar, diguem, no? Hi ha gent que està treballant ja gràcies a... Sí, que al llarg dels propers mesos, pues, bueno, esperem que tot funcione bé. I... Exacte. I Roman, dona la sensació de que també se va molt a roda d'administracions més grans, no? Sí.
se té que ser creatiu. Se pot ser creatiu, per exemple, en el potencial que té Benicarló en diferents sectors. Quins potencials destacaries? Per exemple, l'agrícola, quins potencials té Benicarló? Com per a poder estirar una mica d'ahir i activar d'alguna manera la dinamització local, no? Claro. S'ha de ser creatiu, no es pot ser, o tal, s'ha de ser, estem obligats a ser creatius. I a treure recursos. Si tindríem diners i ens sobraren, pues mira, a base de diners i tal, pues anar fent un munt de programes i d'història i tal, bueno, ara el que has de fer és potenciar el que tens i evidentment intentar gestionar el millor possible els recursos que tens, els casos que són. Evidentment aquí, lo que no entenc és aquesta àrea sense treballar en altres àrees de manera coordinada, no? Aquesta era l'altra pregunta que te volia fer, claro, la col·laboració transversal. Claro, i això el que fa és que tu has de treballar en les potencialitats d'aquestes àrees, no? No podem treballar sense comerç i turisme, claro. No podem treballar, ho has comentat, sense agricultura, no podem treballar sense cultura o sense esports, vull dir, hi ha moltes àrees en les quals hem de tenir un projecte comú, un projecte que s'ha de generar. Saps que últimament s'estan intentant, de manera conjunta Benicarló i Vinaròs, els ajuntaments estan intentant ara accedir a uns fondos FEDER, uns fondos europeus, no? Per presentar-se a aquests fondos estem obligats d'alguna manera a presentar un projecte, una memòria, una cosa ben feta, no? De què és el que volen fer a nivell econòmic, social, a nivell turístic, en diversos aspectes. D'ahir jo espero que ha de sortir una primera idea de cap a on va l'àrea, un primer pla estratègic de l'àrea de desenvolupament econòmic que deuríem de completar, jo espero que estigui completa abans de l'estiu pròxim, és a dir, sobre el mes de juny. I això és molt important perquè necessitem aquest pla. I és un pla que implicaria diferents àrees, claro. No? Seria un pla conjunt d'alguna manera, claro, d'activació laboral local. Exactament, però necessitem aquesta planificació. Me comentaves molt al principi, com t'has trobat l'àrea? Sí. Bueno, tenia una àrea una miqueta, moltes vegades hi ha gent que se queixa de la herència, no? De rebuda, doncs jo me queixo de la poca herència. De la poca? De la poca. M'agradaria tenir... Haver heredat més coses. Sí, vull dir que m'he trobat una àrea que crec que tindria que estar més desenvolupada, que hauria d'haver tingut un recorregut més llarg, i que me l'he trobat una miqueta a l'expectativa, doncs si, bueno, si surt una subvenció d'un pla d'ocupació, un taller, ens afegim, l'aprofitem, no? Bueno, ja està bé, no? Això està bé. Però tu has d'intentar saber cap a on vas. Necessitem saber econòmicament cap a on anem, per quins sectors hem d'apostar, quines són les nostres prioritats. Necessitem decidir aquestes coses i poder-li explicar a qualsevol per què optem per un sector i no per un altre. Clar. Esta estratègia no la tenim definida. No sabem cap a on anem. Surten subvencions? Estupendo, l'agafem. No surt subvenció, no fem ens res. Ens quedem parats. Clar, això no és una alternativa. Però abans d'este juny del 2006, que se pugui tindre el pla estratègic, quines prioritats assenyalaries tu? Així, a bote pronto, de dir, mira, grosso modo, esta. Que tu pugues veure des d'ara, des de la perspectiva que tens ara. Sí, mira, hi ha una prioritat en la que hem de treballar i que no ens hem de precipitar, que és, a banda de seguir, te comentava abans, una de les línies era el tema de l'ocupació, però l'altra línia que l'Ajuntament no ha fet gran cosa en aquests últims anys i que tindríem que trencar aquest paro que teníem ahir, sí, era treballar sobre el tema d'emprenedoria, el tema d'empresa, ¿vale? Va haver un intent en el seu moment de recuperar aquell edifici de l'antiga unitat d'Aidima per crear allí un centre econòmic i tal, bueno, per ahir tenim cara. Vale, un centre econòmic? Sí. A què t'està referint? M'estic referint a un viver d'empreses, un centre tecnològic, li diuen uns altres, vull dir, lo de menys l'etiqueta que li posen. És el nom, no? Lo que volem és la idea que se portava i que realment me pareix que tots els grups portaven també al programa i des de fa anys, és tenir un lloc on se doni informació a l'empresari, se doni informació a l'emprenedor, informació, ajuda, se li ajude a constituir la seva empresa o a gestionar subvencions, etc. I a més, puguem tenir un espai on els joves emprenedors
puguen allí desenvolupar les seues primeres tasques. Que puguen recurrir, no? Allí exactament. A... Tenia allí, ell se vive d'empreses, ella incubadora d'empreses, en les que els puguem, que els puguem assessorar, que els puguem portar durant un temps, que puguen allí compartir uns recursos, els donem un espai, tenen un lloc on poden fer servir de centre d'operacions, on tenen un espai per fer reunions, és a dir, quan els arriba un client o un proveïdor no han d'anar a un bar, clar, tenen allí una sala de reunions. Fins que tinguin autonomia suficient, no? Com ajudar-los en els primers passos, no? Pegar-los un espendet allí. És una línia que a més, jo crec que ara en aquests moments és imprescindible, perquè se mos està anant molta gent del poble, molta gent molt ben formada, i bueno, el que tindrem que aspirar és que a la gent que vulgui anar-se'n, que sigui aquesta una opció de vida, no? una elecció que han fet, però no una necessitat, com està sent ara. És a dir, ara pareix que si tens que guanyar la vida, té que ser fora de Benicarló, no? I perdem gent molt valuosa, gent molt ben formada, i hem d'intentar que aquesta gent tinga una oportunitat, o almenys una part tinga una oportunitat aquí, no? I poder afavorir esta línia, no? Esta és una línia que evidentment no te donarà un rendiment hasta mig o llarg plaç. Vale? Tenim les actuacions a curt, que és a la gent que està aturada, i després això de generar riquesa i generar empreses i que ajudar a la generació d'un teixit comercial, empresarial, industrial i tal, evidentment això no se fa en dos. És de llarg termini, projectes de llarg termini. Però s'ha de començar. I s'ha de començar en un plan. Clar. El que no podem fer és anar venent fum de vaig a fer, vaig a tal, ja el pròxim inaugurarem, ja està a punt d'obrir, està tal, i bueno, dos anys després ens donem compte de que no havia absolutament res ahí detrás d'aquell intent, no? Doncs estarem pendents, eh? Sí. Que això sona bé. Sí. Farem seguiment, sí, a veure si avança en la direcció correcta. Claro. I parlant de 2016, Roman, tu pots fer algun avanç dels pressupostos? Dels meus? De lo que tu saps, de lo que pugues dir. Sí. Abans de i de lo que no pugues dir, si vols, també. Ah, bueno, vale. No, però a veure, evidentment tindrem un any, no sé si, evidentment, el que ho ha de qualificar millor que jo és Carlos, no? Carlos Flors. Però sí que la idea és que tindrem un any d'impàs. Un any d'impàs? Sí, un any en el qual tenim una motxilla detrás que ens volem desfer d'ella, una sèrie d'obligacions de pagament que tenim ahí, que hem de fer front, i que d'alguna manera impedirà que puguem fer tot l'equip de govern allò que volíem al 100%, bueno, al 100% hi ha un percentatge més baix i tot, vull dir, ens condiciona molt. I el que esperem és posar en marxa coses durant aquest any, però que realment, diguem, tota la potència dels pressupostos d'un ajuntament com el de Benicarló segurament no podrem tenir-la fins al proper. Vale? Vull dir, estem molt condicionats per una sèrie de condicionats de càrregues que, diguem, de càrregues econòmiques. Mos tenim que desfer d'elles, hem d'assumir una sèrie de coses que l'anterior equip de govern anava dilatant d'alguna manera, i que no podem continuar en elles. Així que, clar, que dins del meu pressupost, pues evidentment, quasi que te puc dir que ha fet més el pressupost l'interventor que jo, no? En el sentit que, clar, jo i qualsevol membre de l'equip de govern ha anat allí i ha fet la seva proposta, escolta, pensem fer, tal, i tal, i després, pues, clar, te trobes estos inconvenients i clar, has de... I te frenen, no? I escolta, això no pot ser, i bueno, pues vale. Pues, o sigui, que esteu com assumint reptes, diguem, perquè el Pla General d'Ordenació Urbana també estava com aturat, i també heu agarrat, ja heu dit, anem a per ello, i claro. Vull dir, teniu... Claro. Grans temes per a fer front, no? Tenim grans temes d'aquí en els pròxims anys. I hi ha molts temes que, com te deia, el pressupost te condiciona d'alguna manera, però el que has d'intentar fer és que te condicione de manera positiva, o allà on tens un problema, convertir-lo en una oportunitat. Si no puc fer totes les coses que m'agradaria fer enguany, què faré? Pues me dedicaré a aquesta planificació, eixe parlar en tot el món, eixe saber cap a on anem... A preparar terreny, no? Exactament. I no és una faena, o no és un temps perdut, no és un temps perdut, perquè esta faena se tindria que haver fet fa temps. I d'esta planificació pot sortir tota una línia de treball a 4, 8, 10 anys,
Després anirà retocant, evidentment, a poc a poc, però jo crec que és el moment de fer-la, i no em pesa molt el fet de tenir que fer planos, de tenir que quedar-me pensant què és el que vaig a fer, si ho penso bé, si ens ho repensem, si ens donem l'oportunitat també de decidir cap a on anem, i quan comencem, pues, fer-lo d'una manera més clara, decidida, i això sense, ja després sempre la mateixa direcció, no pegar una miqueta tumbos, a veure quina oportunitat me dona, i no depenent d'administracions externes com fins ara estava passant. Molt bé. Roman, què se fa dins de l'àrea de patrimoni? Dins de l'àrea de patrimoni? Pues bàsicament el que estem fent és un treball prou avorrit de moment. Avorrit? Avorrit, sí. És avorrit, perquè és burocràtic, no? Sí, més que altra cosa. Una altra cosa és que dins de l'àrea de patrimoni sí que voldria, i evidentment ahí depèn d'altres àrees, com podria ser la de cultura, la de turisme, que és una àrea també molt transversal, que ens ajuda a tots, pues sí que voldríem fer una miqueta de posar en valor el nostre patrimoni, no? I identificar-lo, catalogat està, però vas pel carrer i no te trobes a lo millor, pues, te plantes davant d'un edifici tal i no te trobes, pues, una simple plaqueta que te diga, pues, edifici tal, del segle tal, o una mínima descripció o tal, que sí que te trobes en altres pobles, no? Pues bueno, això és una cosa que a mi m'agradaria fer, al mateix temps que podem tenir un folleto des de l'oficina de turisme que te marque les 10 cosetes més importants a visitar des del poble. O per establir una ruta, clar, no? Turística, i anar a veure... Que no s'inventa res, que està en qualsevol poble. Però patrimoni arquitectònic, clar, tot això. Exactament. Pues, per ahí m'agradaria... Doncs no és tan avorrida l'àrea, no? Espero que siga divertida, perquè és un projecte, ¿vale? Però clar, sí, sí que buscarem no? passar-lo bé. Sí. Clar que sí, això és fonamental. Claro. Roman, respecte a l'equip de govern, la cohesió sorgeix de, diguem, no perdre de vista les coses importants? La cohesió sorgeix del treball i del tenir un objectiu comú. Comú. Vale? Una altra vegada torno a la idea de pensar, repensar i planificar i saber cap a on anem. Tenir una idea de... Si tu te'n vas estos últims anys, li preguntaves a qualsevol benicarlando, cap a on va Benicarló? En què està treballant l'Ajuntament? Quins reptes té de futur? Segurament no te sabria donar una resposta. S'estava, pues, com improvisant o com deixant-se fer, no? I això te fa perdre moltes oportunitats. Necessitem saber cap a on anem i necessitem tenir les idees clares en aquest aspecte. I la cohesió, com dius, pues sí, és saber cap a on anem, és saber què és lo important, és de quan en quan desfer-te un poc del dia a dia, d'allò que és tan immediat, i mirar des de fora, prendre distància i tenir una idea més global, no? De què és el que estem fent, cap a on anem, què és el que suposa el que estem fent, no? I bueno, després ja tornarem a la batalla, no? Però de quan en quan sí que has de fer aquesta reflexió des de fora. Serà un equip de govern cohesionat. Claro. Perquè el formeu diversos partits i això sempre pot tindre diferents maneres de mirar les coses, d'emprendre una línia de treball... Sí, però dins d'això no som, inclús dins dels propis partits, som gent de diferents tendències i pelatges, si li vols dir. És a dir, que estem acostumats a parlar entre nosaltres, a debatre i a proposar i a cedir, i que en principi té que haver una relació de confiança, i el que sí que té que haver és un projecte comú, no? unes línies molt clares. Preferixes una oposició contundent però directa i sincera, o una oposició elegant però imprevisible? Preferixo una oposició elegant i sincera. Uf, has agafat coses... Hombre, claro, m'has preguntat què preferixo jo. Pues, sí, pues, clar, però eren dues opcions. Sí. I tu no, te n'has no, muntat tu sola. No, jo m'he muntat una tercera. Molt bé. I és possible, com... tindre una oposició elegant i sincera? Pues... Seria l'ideal, no? Però això és com tot, és...
La oposició la formen persones, persones que en qualsevol moment tu pots entendre que, pues, això, pues, que estàs sent més elegant o més responsable o estàs sent molt dur o està... Bueno, i clar, això no és només la persona que està allí, sinó després la teua perspectiva, la teua visualització de què és el que estan fent, no? I bueno, jo crec que l'oposició l'oposició el que ha de ser, sobretot, és propositiva, proactiva, ha de treballar. Li hem de donar, hem de saber donar-li un espai a l'oposició. Crec que és molt important. I després, pues, evidentment, hem de tenir les nostres diferències, però bueno, jo el que valoraria més seria l'entrar a treballar en l'oposició. Encara que no he estat regidor anteriorment, sí que he estat durant molts anys lligat a la vida del partit, i sí que he vist el que és una oposició, diguem, apartada, en la que no se compte, en la que realment, bueno, pues, fas propostes o dius i tal, i realment no mai te tenen en compte. Tindríem que aprendre a fer-lo d'una altra manera. Esteu informant, perquè a vegades hi ha alguna queixa de falta d'informació... Claro, tot això necessitem donar-nos temps i tenir una miqueta de paciència. La idea és fer-ho bé, però acabem d'arribar i no ho farem sempre perfecte, i evidentment també tornem, hi ha uns diferents punts de vista i diferents perspectives, perquè clar, el que a lo millor tu consideres que és suficient, pues, altre, no? Pues, això, jo crec que sobre la marxa, si hi ha algun problemeta, ho anirem eliminant, però sí que hi ha una idea clara de que hem de renovar el que és la relació amb l'oposició, la relació amb l'oposició i amb tots els ciutadans, una renovació també dels consells, no? de que la participació ciutadana puga ser més, se puga estendre més. I en això estamos, encara que no són perfectes i evidentment no sempre ho farem bé. I bueno, per això està l'oposició, per marcar-nos que, escolta, tindríeu que informar més, tindríeu que fer-ho de tal. És el paper seu, no? És el seu paper i ho està vigilant. I quan reclamen informació ho estan fent bé. Clar. En això res a dir, clar que sí. Clar. Roman, sí. Quins reptes t'has marcat per aquesta legislatura? Quins reptes? Com t'agradaria finalitzar la legislatura? I mirar enrere i dir, mira, he aconseguit això, aquest objectiu, l'altre... Què és el que t'agradaria, la sensació final dels 4 anys? Tenim que fer un exercici, sí, claro, un salt qualitatiu, perquè fa 6 mesos, sí, no? Sí, però sí. intenta... Pues m'agradaria acabar la legislatura aportant a lo que és l'Ajuntament, és a dir, a la població, una idea de, com ja ho he dit diverses vegades, cap a on anem, tenir clares les idees, tenir una estratègia, saber cap on anem, cap allà. Bueno, després el camí ja li pegarem la volteta i intentarem, a lo millor hem de fer dos passes cap atràs i tal, però aquell és l'objectiu, aquella és la direcció a la que hem d'anar. I m'agradaria que el poble tinguera aquest instrument a l'acabar la legislatura. Independentment ja després de qui governa, de qui ve, vull dir que l'àrea poguera tenir o poguera saber cap a on va i tenir aquestes directrius, que és una miqueta la queixa de que és el que jo no m'he trobat. No, una mica, pues això, m'he trobat. És una àrea en construcció ja, no? Ja completament definida. Tenim molt clar cap a on anem, amb recursos, reconeguda pressupostàriament, reconeguda dins de la societat, amb tot el necessari, totes les eines, i després, escolta, claro, ja quan per molts contractes que fem en plans d'ocupació i tot això, sempre seran pocs. Clar. Vale? Vull dir que els màxims possibles, claro, però no serà des de la pròpia, no? Claro, que claro. No estiga l'expectativa de si surt un pla d'ocupació o un altre, claro, no? Claro. Sinó que impulse, que siga impulsora de projectes. Que siga impulsora i que siga impulsora i que d'alguna manera aquella persona que tinga que venir detrás, pues que se trobe el trenet en marxa, que se puja a un tren en funcionament i que sàpiguen tots cap a on anem, no? Doncs fins aquí, Roman, molt agraïda, perquè sé que has fet un esforç per vindre i ho agraïm moltíssim. Molta sort endavant i ja per aquesta àrea de desenvolupament local a donar-li marxa i que funcione a tope. I a tots vostès també, moltes gràcies per seguir-nos i un plaer. Fins la propera.